Bon dia, nois i noies. Avui vinc conjuntadíssima amb aquest... És una meravella que s'hagi posat de moda el color vermell. No tinc res més a dir. Amb aquest vermell perfecte, amb aquesta tassa d'Ona Llibres, perquè ja sabeu que si veniu a Ona Llibres us podeu fer una aigüeta, és la caixa inversa, vol dir que tu agafes el cafè o l'aigüeta o la infusió i després deixes el que et sembla que pot correspondre. És una meravella. Tu t'estàs aquí en aquestes tauletes fent el teu cafetet o la teva aigüeta mentre llegeixes una mica un llibre. Bueno, pell de gallina, lo meravellós que és. Nois i noies, avui si vinc de vermell a fer aquest vídeo que faig cada 15 dies aquí al canal d'Ona Llibres és per celebrar Sant Jordi d'alguna manera. Sant Jordi és tan millor des que vaig decidir que cada any havia de tenir un looket diferent per l'ocasió. Intento sempre com portar un modelet que faci Sant Jordi. Vermell, tons de color de les roses, no? Una mica de vermell, una mica de rosa, una mica de verd. I sóc més feliç des que ho faig, perquè llavors Sant Jordi ja no només és un dia de sol, si Déu vol, amb llibres, amb felicitat, amb amor, amb roses, sinó que a més també implica una mica de moda, que ja sabeu que a nosaltres també ens funciona, el de vestir-nos cada dia a mi em motiva profundament. Jo saber que em llevo i que puc decidir com serà el meu dia gràcies a la roba que em poso, pell de gallina se'm posa, feliç totalment. Llavors, Sant Jordi tensa molt, està, com dirien els castellans, a la volta de l'esquina i hem de començar a pensar què regalarem, què no regalarem, quins són els regals indicats. Us aviso que jo aquest any vaig molt perduda, la veritat és que no tinc massa idea de exactament què vull regalar, què no, què em sembla, però sí que tinc clar que he fet últimament unes lectures molt bones, que tinc ganes de comentar amb vosaltres i que penso que poden ser realment bons regals de cara a Sant Jordi. Importantíssim també tenir en compte que a Sant Jordi crec que moltes vegades fem el regal pensant més en nosaltres que no pas en la persona a qui li regalem. Segur que a tu et va encantar aquell llibre que estàs regalant, n'estic segura, però pensa si a ta mare li funcionarà. Pensa si a la teva nòvia li agradarà aquell llibre. A tu et va encantar, ja ho sabem, però li agradarà? S'ha de pensar molt bé el qui, el com, el què, quin és el moment vital de la persona a qui li estàs regalant, quins són els interessos que ha anat tenint els últims mesos, quines són les lectures que ja ha llegit. En realitat, fer un bon regal, fer un bon llibre, regalar un bon llibre, implica conèixer molt profundament l'altra persona, haver estat molt pendent, perquè has de saber això, quines lectures està llegint, què li interessa últimament. Res pot quedar pitjor que regalar un llibre que l'altra persona ja ha llegit. Llavors, ha de ser una persona... Has d'haver parlat molt amb aquella persona i de manera dissimulada, perquè després radicalment en contra de, per exemple, les parelles que es diuen ja quin llibre regalaran. No. Lo bonic de Sant Jordi no és regalar un llibre perquè sí. És el gest, és justament la part bonica, és aquest amor que hi ha darrere en aquesta profunda coneixença que demostres quan regales un llibre encertat a algú. És la part bonica. Llavors, jo és veritat que sóc una mica dura amb això. Si voleu regalar senzillament el vostre llibre preferit, doncs feu-ho, però sí que penso que sempre has de pensar més en l'altre que no pas en tu. De tota manera, sempre, per això hi ha les llibreries, podeu venir a la llibreria Ona, que a més per Sant Jordi tindran 50.000 paradetes, com sempre, que podreu consultar l'Insta per on estaran situats. Podeu venir a la llibreria Ona i que els seus treballadors fantàstics us ajudin també a escollir una mica el llibre depenent de la persona, no? Perquè també a vegades la gent no és lectora. Potser tu que m'estàs veient avui no ets lector i estàs veient aquest vídeo perquè la teva nòvia aficionada a la lectura vol un llibre per Sant Jordi i tu no saps ni per on començar. Doncs jo et recomano que vagis a la llibreria Ona, preguntis, diguis com és la teva nòvia, quins són els seus gustos, què ha llegit, què no ha llegit, si saps quin és el seu llibre preferit, i amb això segurament un treballador de la llibreria ja et podrà donar un cop de mà i et podrà ajudar a escollir un llibre que sigui apte per la teva nòvia. Tot i així, jo vinc amb la meva tirada de llibres que crec que poden ser un bon regal de cara a aquest Sant Jordi. Per una banda, qualsevol bronzit. Nois i noies, res farà que en aquests vídeos no hi hagi una part de teletienda. Ho sento molt, però si jo tinc la meva pròpia col·lecció de llibres, l'he de publicitar. Crec realment que els llibres de bronzit són una bona opció, primer de tot perquè són 3 llibres diferents, de moment els que tenim a la carta, el de l'Ofèlia, de fusta i resina, el de l'Òmnia, un farà 3 minuts de casa, i el del Pau, la garota entre les dents. Llavors, són 3 llibres molt diferents, que toquen temes des de perspectives diverses. Són 3 autors també que destaquen per la seva originalitat. Llavors, són llibres molt finets, especialment si la persona a qui li voleu regalar aquest llibre és una persona que potser no està molt habituada a llegir llibres grossos o que realment regalar-li Crim i Càstig pot ser feixuc per ella, doncs jo crec que és una gran opció, no? Regalar un llibret finet. En la mateixa línia sempre pots regalar un petit plaer que també funciona sempre, i a més fan molt Sant Jordi perquè tenen aquestes portades preciosíssimes. L'últim que m'he llegit jo, que em va encantar, és de Françoise Sagan, que tant de bo algun dia saber pronunciar el nom d'aquesta senyora, però de moment no puc.
tot i així compenso amb lo fan que soc, perquè soc superfan de François Sagan i m'encanta. Els núvols meravellosos és el nou títol que ha editat en català Editorial Viena a la col·lecció de Petits Plaers, portada blava, que a més m'encanta perquè, mira, justament això ja, si vols fer un superregal, pots regalar els 4 llibres de François Sagan que estan editats en Petits Plaers, que queden preciosos de costat, perquè són aquestes coses que ja es cuiden des d'aquesta col·lecció de... Si tu tens tots els llibres de François Sagan de Petits Plaers, tindrà la mateixa tonalitat. Ens hem llançat al blau de cap. Llavors, Un cert somriure t'agrada, Brahms, Bon dia, tristesa i Els núvols meravellosos, jo crec que són grans opcions també per regalar, però especialment si només vols escollir-ne un, jo regalaria Els núvols meravellosos, que és la novetat, que també funciona molt una mica de novetat a Sant Jordi. Un clàssic també funciona sempre, que aquesta és l'altra. Tu no saps què regalar, regales Don Quixot i funcionarà, perquè els clàssics són clàssics per alguna cosa. Però és veritat que l'efecte novetat també sempre fa molta il·lusió, i especialment si la persona a qui li regales el llibre està una mica al corrent de l'activitat literària, de les novetats literàries, li farà especialment il·lusió que li regalis un llibre del qual tothom n'està parlant últimament, perquè és la joia de la corona i és com la perleta nova. Jo no he vist ningú que parli del llibre de François Sagan, a part d'allò que m'ha encantat, però tot i així és una novetat que jo crec que pot funcionar. És un gran llibre que va sobre una senyora que bàsicament està tota l'estona dubtant sobre el seu marit i decidint exactament què vol fer amb aquell marit. És una agonia terrible en el procés de decisió de si deixes o no deixes algú i per què ho hauries de fer o per què no ho hauries de fer, mentre aquesta noia intenta trobar-se a ella mateixa, perquè realment és una noia que està molt perduda al món i intenta recuperar la seva identitat o el que li sembla que és la seva identitat, perquè arriba a un punt que ja fins i tot pensa quina era la meva identitat, que això passa molt quan també estàs en relacions, diguéssim, tòxiques, que de sobte te n'adones que ja no saps què forma part de tu i què no, no? Això per una banda, primera recomanació. Després, evidentment, qualsevol llibre dels que jo hagi anat recomanant durant aquests mesos aquí al canal d'Ona Llibres, especialment els meus hits d'aquest any passat, com poden ser el llibre de l'Abraham Orriols, el llibre de Maria Antonieta publicat per la Segona Perifèria, també excel·lent, Fucking New York, tot això poden ser bons regals de Sant Jordi també, que jo us els apunto. I també de Segona Perifèria m'he estat llegint Matar el nervi, d'Anna Pazos. Havia vist molta gent que parlava d'aquest llibre i tot i això jo me'l prenia amb escepticisme. Pensava, a veure, aquell llibre posava una mica de distància i una mica de fredor. I la veritat és que m'ha agradat, m'ha funcionat, crec que és un gran regal per Sant Jordi, primer perquè regales una autora catalana, una mica de literatura contemporània, que ja sabeu que Sant Jordi a banda és un dels meus propòsits d'aquest any 2024 a nivell de lectures, i després perquè de nou és un llibre sobre una noia perduda, que en aquest cas és la mateixa Anna, perquè és un llibre que és autobiogràfic, són unes memòries d'alguna manera. És una noia que intenta buscar-se i que intenta trobar el que la diferencia dels altres, no? És com una noia obsessionada amb ser diferent a la resta. Ens podem sentir tots identificats, tots hem volgut ser diferents, almenys jo he volgut ser diferent, el que passa és que tothom ho explora des de perspectives diferents. En el seu cas, ella, per intentar escapar d'aquesta monotonia i de ser una normie, de ser una persona normal i corrent, viatja molt, i se'n va a Grècia, i se'n va a Jerusalem, i se'n va a Nova York, i això és també el que explica en el llibre. Està ben fet, l'Anna té un to que és molt agradable de llegir, a mi m'ha agradat, em va enganxar moltíssim, me'l vaig zampar tot en un dia, per tant, recomanació. Jo crec que pot funcionar aquest Sant Jordi, de veritat crec que és una lectura, a més, jo m'imagino com típica lectura perfecta per regalar a la teva nòvia, una persona addicta a internet, cronològicament a internet, apassionada, per exemple, pels llibres de Sally Rooney, per Fucking New York també, per exemple, és un gran llibre en aquest sentit perquè al final també va sobre una noia perduda. Qualsevol noia de 20 i pocs anys que tingui la sensació aquesta de què he de fer amb la meva vida, vaig tard amb tot, a mi em sembla que pot ser un bon llibre per regalar-li, el de Matar el nervi. Tot i així, que li regales a la teva mare de 50 anys, doncs també em semblaria perfecte. Que li regales a la teva àvia de 80, al teu avi de 95 anys, doncs potser també li funciona. Això ja depèn de la persona, tu et pots imaginar millor el perfil. Després, també m'he llegit de Viena Edicions un llibre d'Émile Zola, El paradís de les dames. Émile Zola, que per mi és com Marie Curie, en el sentit d'una persona que me n'han parlat moltíssim a l'escola, però en realitat no havia llegit res seu. Llavors és com, igual que la Marie Curie, no sé dir-te què va descobrir exactament, només sé que és científica, però no sé què va descobrir, algú de la radioactivitat, però no sé, doncs em passava el mateix amb Émile Zola, que pensava, tot molt bé, però no he llegit res teu. Llavors, de sobte, Viena Edicions em va enviar El paradís de les dames, que a més està editat, és que aquesta portada, és una meravella, i jo vaig dir, aquest llibre me l'he de llegir, me'l vaig llegir tot, són bastantes pàgines, però és molt àgil de llegir,
I m'ha agradat molt, la veritat és que m'ha funcionat moltíssim i em sembla una lectura per a la persona que vol un llibre una mica més totxo que pot ser interessant. La veritat, és molt fàcil de llegir, no és gens complicat, jo crec que és de les més fàcils d'Émile Zola. Ho dic perquè he vist, perquè com podeu comprendre jo més no he llegit d'ell, però em sembla guai si és una persona que realment està acostumada a llegir, etc. Segurament és una cosa que no se li ha passat pel cap de llegir-se i que pot funcionar a la persona que li vulgui regalar si és una gran lectora, i aquest també ja és per a totes les edades, és a dir, si la teva mare de 58 anys és una gran lectora, li pots regalar aquest llibre d'Émile Zola, El paradís de les dames. I si vol regalar un llibre a una persona de petita estatura, és a dir, un menor d'edat, un nen, un infant, una criatura, jo et recomano el llibre d'Olivia, dels Tiets. Ho sento, jo havia de parlar del llibre d'Olivia dels Tiets, que és una monada de llibre feta a partir de la cançó d'Olivia dels Tiets. Literalment, no és broma que el text és, i en aquell festival que tant ens agrada, vull dir que és la cançó, molt a favor que els Tiets hagin fet un llibre infantil, dibuixos preciosos, etc. Lo típic que es diu dels llibres infantils, una sensibilitat especial del no sé què. Molt a favor, sempre, molt a favor dels Tiets també, i crec que és un gran llibre per regalar als vostres nebots, als vostres fills, als vostres cosins petits. Perfecte per regalar-lo, i si jo n'havia de parlar en els vídeos d'un llibre, realment era de cara a Sant Jordi, perquè és veritat que de cara a lectures d'abril no m'acabava d'encaixar també com a regals de Sant Jordi. Jo és el llibre que regalaria si tingués un nen petit a la meva vida. Regaleu Olivia, feu-ho. I ja està, aquestes són les meves recomanacions de cara a aquest Sant Jordi. Importantíssim que regaleu rosa i llibre, que aquí hi ha gent que és una mica rata i només vol regalar llibre o rosa, no em val, llibre i rosa. És que és més important això que no pas fer regal, per exemple, de Nadal, o inclús d'aniversari, si m'apures. Top 1 regals més importants de la història és regalar a la persona que t'estimes, més igual qui sigui, una rosa i un llibre. Ja està, no hi ha negoci possible. La rosa, evidentment, vermella. No comencem amb tonteries que ens coneixem. Ni blaves ni històries. Espero que us hagin servit les recomanacions, ja em direu quins llibres heu regalat. Abraçada forta i ens veiem com sempre d'aquí 15 dies.